¿Qué ganes de que arriben falles? Súper. ¿Y qué feu en falles? En falles fem actes, com el festival, que es graven i veiem molts xiquets. I també la presentació, que és molt important, ja que nomenen a totes les reines. Ah, també fem les cabalgades, que són unes setmanes abans de falles. Doncs, jo vull ser fallera. Perfecte. Superbé. Te ho he dit un milió de vegades, no has de ser fallera. Però és que, mare, totes les meves amigues del col·le ho són. I jo vull ser com elles, gaudir de les festes, vestir-me de fallera i celebrar amb els meus companys tots els premis que obtinc a la falla. Però a veure, com te ho he de dir? Que no has de ser fallera mentre jo estic viva, tu no has de ser fallera. Però és que, mare, mai penses en mi. Vale, ara castigada i a l'habitació.